Hola, benvinguts a aquestes prediccions meteorològiques que fem per Agbar i també fenòmens extraordinaris com els que podrem veure tot seguit. Per cert, ara mateix la notícia també són les grans calorades, però primer de tot veiem la enorme quantitat d'aigua o pedra que pot arribar a caure dels cumulonimbus aquests de la zona d'Estats Units. Vegin les cortines, quina quantitat, quines tones i milions de tones d'aigua, de precipitació, que pot haver a l'aire i després caure al terra i provocar desgavells com el que s'han provocat els últims dies a algunes zones dels Alps, tempestes molt violentes al Tirol, això és al nord d'Itàlia, que és el moment precís en què arriba la torrentada, emportant-se tot el que troba pel mig. Aquest pont desapareix ràpidament, fruit d'aquesta enorme quantitat, aquesta enorme pressió de l'aigua, de les tempestes que cauen en algunes zones concretes, o els aiguats insòlits. Més rècords a la zona de Pequín, on han caigut gairebé 700 litres per metre quadrat en una setmana. Això sí que és una riuada terrible, tremenda. Mai havia passat això a la capital xinesa. I això sí, si no plou, sempre podem utilitzar un que han de ploure. Què és això? Doncs això que veuen, aquest artefacte, és del segle XVIII, segle XIX, i utilitzaven a França per regar les plantetes en forma de pluja, com si fos pluja, un artefacte molt curiós i que ja s'utilitzava, repetim, des de fa gairebé 200 anys. Anem a veure les prediccions meteorològiques. Poca tempesta. Anem a veure precisament els propers dies. No apareix el símbol de tempesta. Pot haver alguna, però de molt local. Embassaments, 26%. Temperatures, després d'aquesta calorada que estem tenint, en tendència a baixar una miqueta. I més enllà, què és el que passarà? No portem bones notícies. Poques tempestes, temperatures altre cop pràcticament sempre superiors a les habituals. Ens haurem d'esperar a finals d'agost. Més informació d'aquí uns dies.